clar, quan arribes a la meva edat i has viscut el teu poble i l'has sentit parlant en uns i en altres, doncs per on passes realment ens ho recorda. Així on estem, així passava el trenet. El trenet passava per allí i se n'anava on estava. Per aquest trenet, per exemple, que els passos a nivells estaven en una senyora en cadenes que col·locaven per a que passara el trenet i després passara, no? Li diem el matahueles, per què? Pues perquè les dones majors que no sentien el xulit, pues més d'una se van dur per endavant. És a dir, que després està quan passava el tren per el carrer de la Serrahora, no? La Serreria. És a dir, que per on passes, ara estic així i estic mirant, per exemple, tots el que era el Clot. Tot això era Clot, que era una zona també de gent que convivien, és a dir, que malgrat tindre certes deficiències des del punt de vista de l'habitatge, quan continues parlant amb ells, enyoren aquell. L'enyoren primera, evidentment, perquè eren molt més joves, però sí que enyorem tots els que han viscut en aquella època una convivència que se feia en els barris, quan se sopava en el carrer, quan els xiquets xuàvem en el carrer, que avui en dia no se xua.